D'acord. Doncs molt bona tarda a tots i benvinguts a la webinar que hem organitzat des de la Facultat d'Educació i Treball Social Pere Tarrés, la importància d'una correcta gestió financera per a gestors i directors de centre i recursos per a gent gran. Seguint una miqueta amb els tradicionals dijous socials, abans de la pandèmia els fèiem en format virtual, ahir presencial, i ara els hem passat en format virtual. D'acord? Avui ens acompanya la doctora Montserrat García, que és la directora del màster universitari en gerontologia i promoció de l'autonomia personal i també directora del grau en educació social de la facultat. Molt bona tarda, Montserrat. Us explico una miqueta la presentació, ho fem a través del Zoom, per aquells que ja el coneixeu perfecte, per aquells que no el coneixeu, a baix teniu com un panel que teniu a l'àudio i al vídeo. Ara farem la presentació. Si teniu algun dubte, podeu aixecar la mà, jo us activaré l'àudio, si no teniu el xat, i sobretot aneu apuntant, que al final a mi m'agrada molt una mica doncs, l'espai de debat, que sigui un espai on puguem compartir reflexions, dubtes, consultes i que sigui un espai positiu per tots. Així que, bueno, dono la bona tarda també a la Montserrat García i a l'Alícia, que ara ens la presentarà la Montserrat. D'acord? Així que benvingut a tots. Molt bona tarda. Montserrat, com hola, vulguis. Bona tarda. Sí, bona tarda a tots. Benvinguts. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta webinar que com deia la Núria, doncs està en aquest entorn dels dijous socials de la Fundació de la Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Tarrés de la Universitat Ramon Llull. I la conferència d'avui s'enmarca dins del màster de gerontologia i també concretament amb els experts que hi pengen, un dels quals ara està en actiu, que és l'expert en gestió de recursos i serveis per a la gent gran i del qual participa també l'Alícia com a docent, en el màster també, en aquest expert i amb algun altre màster. L'Alícia fa molts anys que col·labora amb la facultat amb tot aquest tema relacionat amb les finances. Ella és llicenciada en Ciències Econòmiques i Empresarials per la Universitat Pompeu Fabra, és responsable d'Administració i Finances d'Amnistia Internacional Catalunya, que com sabeu és una entitat de defensa dels drets humans, és administradora del patronat de la Fundació Comtal del Casc Antic de Barcelona, que es dedica a l'educació i inserció per nens, adolescents i joves en risc d'exclusió social, com us deia, és professora de la nostra facultat. Col·labora en propostes formatives en Torrejosana, centre de serveis a les associacions de Barcelona i és experta en diferents àmbits de la gestió associativa i la gestió econòmico-financera, sobre els quals exerceix com a docent des de fa anys en diferents centres universitaris, el nostre, també la UOC i alguns altres. I també és voluntària des de fa anys en diferents organitzacions del tercer sector. Per tant, li agraïm moltíssim a l'Alícia que estigui amb nosaltres i no li prenc més temps i li dono la paraula perquè doni pas a la seva conferència. Gràcies. Doncs molt bé, bona tarda, benvingudes a totes. Gràcies per la presentació, Montse. I gràcies per donar-me l'oportunitat de poder parlar d'aquest tema, que sovint és un tema molt seductor, molt agraït, o que la gent en primera instància s'hi apropi, però sí que és d'agrair també, en aquest cas, a les persones que heu decidit participar-hi, que hagueu volgut estar una estona, un dijous a la tarda, parlant de números, de recursos, de l'espai financer, que sovint ens queda una mica més lluny. Si us sembla, faré servir una presentació com a fil conductor i, per tant, anirem desbrossant en base a aquesta presentació. Com deia la Núria, si teniu preguntes podeu aixecar la mà o escriure-les. La Núria m'anirà ajudant a moderar una mica el circuit i el ritme de la xerrada d'avui. Igualment, al final podem fer doncs, aquest espai de consulta, de debat, que segurament alguna cosa ens quedarà i que acabarem de completar en base a aquesta realitat. D'acord? Aleshores, començarem per compartir aquesta presentació que us dèiem. Meravellosa opció que ens dona el Zoom. Com dèiem, l'arrel del debat que tenim avui entre mans és la importància de la correcta gestió financera
I sobretot la qüestió, o sigui, com que som molta gent, bueno, Déu, allò, el bo és que som molta gent, sabem que tenim doncs, com molts nivells diferents. Nosaltres volem una mica també aplanar aquest camí a vegades desconegut i sobretot apropar-lo, que ho veieu com una cosa que és que forma part de la nostra vida quotidiana i que, per tant, no l'hem de fugir, sinó al contrari, l'hem d'integrar en la nostra manera de treballar. No? Per tant, no pretenem que sigueu de números, tot el contrari, pretenem que feu la vostra feina i que estigueu en el vostre espai, però sí que tinguem la ment oberta a poder incorporar aquesta nova manera de veure les coses o d'entendre-les, o sobretot a ser capaços d'entendre què us pot aportar aquesta part de la gestió, no? La part de la informació financera. Per tant, al final, l'objectiu és que alguna cosa nova traiem d'aquesta xerrada aquesta tarda i la puguem, jo us pique el gusanillo i, si de cas, més endavant decidiu entrar més a fons amb el tema. Aleshores, és cert que nosaltres estem en un entorn, en un tipus d'activitats en què el centre és la persona. És evident, qualsevol de les nostres organitzacions, en qualsevol dels nostres centres, especialment els de gent gran i que ara, a més, esteu en un moment molt especial de la vostra existència i que les persones a qui ateneu han de ser el principi i el fi de tot el que decidim, fem, executem, pensem o proposem. I partint d'aquesta realitat de que la persona és al centre i l'atenció directa és l'eix sobre el que pivotarà qualsevol dels nostres aspectes, perquè això sigui correcte, necessitem que aquest nucli vagi envoltat de diferents aspectes que conformin un engranatge que funcioni. Un engranatge que en el cas de l'atenció directa començarà per la gestió dels recursos humans. Molts de vosaltres teniu molt per la mà o segurament teniu per la mà, més per la mà, com tractar els vostres equips, com motivar-los, com formar-los, com integrar-los en diferents espais de treball més o menys transversals, o segurament és un dels temes amb els que heu treballat, perquè és el vostre actiu principal, és el que necessiteu sí o sí perquè aquesta acció directa pugui tenir lloc i pugui ser una bona atenció directa, que és l'objectiu final. Però no és només que ho pugueu fer, és, i la Núria estarà d'acord amb mi, en què ho puguem comunicar, en què ho puguem explicar, en què ho exposem en fora, en què tothom sàpiga la bona feina que fem, com la fem, què ens caracteritza, com cuidem aquesta gent que tenim al nostre càrrec, etcètera, etcètera. No només per tenir més possibilitats de comptar amb nosaltres en el futur, sinó precisament perquè és bo que se sàpiga la feina que fem i l'espai social que cobrim. Per tant, aquest objectiu de poder donar informació esdevindrà essencial. I en aquesta necessitat d'explicar i en aquesta necessitat de fer una bona atenció, la qualitat juga un paper important, per suposat. Cap de nosaltres volem que si hi ha una atenció a una persona, aquesta no sigui de qualitat. I no només perquè ho diem, sinó perquè hi ha elements que ens permeten objectivar-ho, hi ha elements que ens permeten dir efectivament la qualitat que s'està donant en aquest espai és correcta, és bona, segueix uns paràmetres, és objectivable fins a cert punt, no és només una percepció, sinó que sabeu, i la majoria de vosaltres esteu en circuits o haureu hagut d'aproximar-vos a espais de processos de qualitat que ens permeten veure, definir, objectivar, sobretot objectivar, que realment aquesta qualitat es dona, que hi ha uns paràmetres que ens permeten no només vendre la moto, sinó demostrar i explicar i explicitar i aportar aquesta qualitat a qui vulgui saber què fem, com ho fem i per què ho fem. I sabeu també positivament, i segurament heu també participat en processos d'aquest espai, que sense una bona planificació estratègica, sense una mirada no només en el curt termini, no només en l'avui, sinó també en el futur a mig i llarg termini, aquesta atenció no seria completa. Però si us fixeu, aquest espai, aquest cercle, aquest nucli, no té la bombolla necessària tancada si no incloem aquesta gestió financera. Aquest espai de control econòmic, de suport, que suposa tot l'àmbit financer, tot l'àmbit de recursos, tot l'àmbit de
Diners, no només diners, tinguem clar, i una de les coses que repetirem, que la gestió financera no només són els diners, sinó també els recursos amb què disposem i quin ús en fem. Per tant, aquesta gestió de la nostra activitat d'atenció directa, que és el nucli i que té com a centre la persona, necessita d'aquest espai, d'aquests diferents àmbits que s'interrelacionen perquè realment sigui bona. Perquè l'altra qüestió és que no podem separar cadascun d'aquests àmbits. No podem pensar en recursos humans si no tenim clara la planificació estratègica que hi ha darrere, però no podrem fer una bona planificació estratègica si no sabem la part financera que va vinculada. I no farem una bona gestió financera si no hi ha uns espais de qualitat que haguem de tenir presents i tampoc podrem fer una bona comunicació si no tenim la informació dels altres vessants. Per tant, és un continu que es retroalimenta i que ens permet que la nostra activitat realment sigui la que ha de ser, la que espera tothom que fem i que doni els fruits que ha de donar. Per tant, estem parlant de que al final la gestió financera és una peça més dins l'engranatge necessari per a aquesta atenció directa. Al final, la gestió financera és una mica com totes les persones tècniques que estan en un gran espectacle teatral o musical o una gran òpera, que estan darrere de l'escenari, que no estan allà davant del públic, però que sense elles no seria aquella òpera, aquell espectacle ni aquella realitat. Són essencials perquè allò funcioni a la perfecció. La gestió financera juga el mateix paper. Potser no és el primer que veurem, no és el primer al que ens aproparem, però sí que si no existeix i no és bona, tot aquest col·lectiu, tot aquest engranatge xirriarà, no encaixarà, no acabarà d'encaixar bé. I aquesta és la seva gran funcionalitat. Al final, les finances és el que fa, o el que tu fas amb les finances és intentar estudiar quins recursos tens, d'on venen i on els poses, on els dediques, on els inverteixes, quin ús n'estàs fent d'aquests recursos. També ens servirà, en aquest cas, serà un tema que anirà repetint, en què ens permetrà ajudar un tema essencial avui dia, que és la rendició de comptes, la transparència, en demostrar que no només fem la feina, sinó que la fem ben feta i que la fem sota uns paràmetres que col·lectivament són acceptables. Aleshores, parlarem de controlar, però també parlarem de planificar i també parlarem de futur, d'inversions, de finançament, de model d'entitat que volem ser. D'acord? Al final, tota aquesta gestió financera ens ha de portar no només a apuntar, que és el que normalment tenim al cap que passa, sinó també, i això és una qüestió clau, a diagnosticar, a veure què està passant i com, i sobretot a prendre decisions i a fer previsions, que serà la gran funció de la nostra gestió financera durant la realitat econòmica que tenim. Vist això, si us heu fixat, el primer que hem de tenir present és que la gestió financera forma part de la nostra carta de presentació, forma part de la nostra senya d'identitat. El nostre model de gestió, no només d'atenció directa, sinó també econòmic, marcarà com som com a entitat, què ens caracteritza, quin model de gestió estem fent, un model d'alt risc econòmic, un model conservador, un model de més equilibri, un model de grans apostes, o un model d'anem a seguir fent en petit format, però amb una cosa que tenim molt controlada. Al final, nosaltres com a entitats, i sobretot amb el que dèiem de que ens dediquem a l'atenció directa, basem la nostra existència, entre altres coses, en la confiança en que algú ha dipositat en nosaltres. Per tant, aquest model de relació de que algú altre cregui en nosaltres es basarà en que aquesta carta de presentació sigui bona, sigui adient, en que la gent aposti per nosaltres perquè vegi que això és interessant, és el que ells volen. No? Aleshores, jo us parlava ja abans de la transparència, de la transgeneració de confiança. Estem en un món en què, malauradament, hem sabut moltes batalletes que no corresponen i precisament poder objectivar, poder mostrar financerament amb uns paràmetres que després veurem que estan establerts, que estem fent la feina tal com pertoca, ens ajuda a dir, no és només perquè ho diguem nosaltres, sinó que hi ha unes dades objectives que ens refermen en la posició que estem prenent. D'acord? Aleshores, la transparència s'està erigint cada cop més amb una exigència inexcusable i no només perquè tinguem normatives, sinó perquè la societat ens ho demanda i, per tant, hem de donar resposta, entre altres coses, perquè majoritàriament nosaltres no treballem amb els nostres diners, sinó amb diners que algú altre ha decidit aportar-nos.
I igual que hem de donar comptes del model d'atenció directa que fem o del sistema de qualitat que tenim, és evident que haurem de retre comptes del nostre espai econòmic. I per tant és important que puguem, no només que sapiguem fer-lo, sinó que sapiguem entendre'l per explicar-lo, per donar, quan algú ens pregunti, saber què hem de respondre, saber quina informació li hem de portar. Perquè, a més, hi ha una altra qüestió clau, i és que si gestionem correctament la nostra entitat financerament, és més fàcil, se suposa que, de fet, és la clau, de que puguem continuar fent la nostra tasca, de que puguem tenir una viabilitat futura. Perquè, entre d'altres coses, pel tipus d'entitats que som, si algú ha de fer bé les coses i, sobretot, si algú ha d'optimitzar els recursos que té, som nosaltres. Perquè nosaltres els recursos que tenim els volem treure al màxim fruit, al màxim rèdit, perquè volem fer moltes coses, perquè la gent és l'important i contra més optimització de recursos puguem fer, més coses farem per la gent. Per tant, aquesta idea que històricament s'ha contraposat de que eficàcia, fent bé la feina, està contraposada a eficiència, l'hem de desterrar. Hem d'aconseguir fer les coses eficaces, hem d'aconseguir fer la nostra feina, però les hem de fer eficientment, les hem de fer de manera que optimitzem els recursos que tenim. Precisament perquè si optimitzem potser serem capaços de fer més i millors coses. I revertirà en positiu en les persones que tenem. Per tant, hem de deixar de contraposar per combinar. No perseguim el guany pel guany, sinó que el que perseguim és poder fer molta i molt bona feina. I això inclourà que puguem fer un bon ús dels recursos de què disposem. I això significarà que haurem estat capaços de complir la nostra missió. La nostra missió vol dir que hem pogut fer el màxim de coses, les hem pogut fer bé, hem pogut utilitzar els recursos i sobretot hem pogut donar resposta a un espai que va ser el que ens va fer existir com a organització. Perquè al final la gestió financera no és només el registre, no és només la qualitat, va més enllà. Va en la necessitat de prendre decisions, de saber què fem, cap a on tirem i per què ho fem així. I perquè això sigui així i perquè això sigui realment el que podem fer una presa de decisions com Déu mana, necessitarem informació. I sense informació no farem una bona presa de decisions. O sigui, si aquesta informació la sabem recollir correctament i, sobretot, el més important, la sabem analitzar correctament, podrem prendre decisions informades que ajudaran a tots aquests elements que hem estat dient. Ajudaran a tenir una major transparència, sobretot ajudaran a continuar amb la missió i, sobretot, ajudaran a complir la missió que tenim. Al final, tenir informació ens dota de capacitat d'actuació. I sobretot, si aquesta informació la tenim a temps, que és una altra de les claus de volta de la gestió financera, si aquesta informació la tenim a temps, som capaços de preveure, d'anticipar-nos, de que no ens explotin les coses a les mans, sinó que quan arribin tinguem un cert marge de maniobra, tinguem una certa capacitat de previsió al respecte. Perquè, a més, hem de saber quins elements ens donen, ens venen donats i els hem d'assumir i els hem d'enfrontar i sobre quins elements tenim capacitat d'incidència perquè són interns. No tots els problemes que té una organització necessàriament li venen de fora. Alguns potser vindran de situacions internes que si les coneixem les podrem entomar. Si no les coneixem, senzillament passaran, estaran allà, interferiran, però no podrem reaccionar. Per tant, l'espai d'informació i de saber treure el gra de la palla és important perquè ens permet entomar, atacar exactament l'arrel del problema i on està el problema. M'ha semblat que hi havia algú que preguntava, però no sé si ens esperem, Núria. Bueno, Alicia, és una reflexió del Domingo Pascual. Gràcies, Domingo, per la teva reflexió. Ens comenta, diu, d'un temps ençà observo que s'utilitza molt la paraula transparència per contra de la paraula que abans sempre s'utilitzava, confiança. No serà que aquesta última paraula ha perdut ja el seu valor de significació i es necessita recuperar-la mitjançant el vocable transparència? Gràcies. Jo me la prendria com una eina. Jo crec que la confiança és l'objectiu. És el que hem de complir. És el que tots volem que passi. Però la gent no confia si no coneix.
I precisament ser transparents ens permet donar-nos a conèixer, ens permet aportar elements que generin aquesta confiança. Precisament per això s'insisteix tant, perquè també és cert que hem viscut situacions que no corresponien i que malauradament ens han afectat a totes, per molt que l'hagi fet una entitat o un ens o qui sigui, i ens han posat en qüestionament. Per tant, si tenim aquest espai de transparència, si no ens importa que ens preguntin el que faci falta perquè tindrem capacitat de resposta perquè sabem de què estem parlant, ens generarà confiança, perquè, hosti, tu, aquesta gent són gent com cal, sap què té entre mans, ho coneix, pot donar resposta i, a més, pot donar una resposta que no és a l'aire. No, no, és concreta, és precisa, està basada en dades. Per tant, ajuda a que no sembli una percepció, sinó que sigui una constatació. I precisament la transparència, per mi, és una eina bàsica de generació de confiança. I jo crec que és una de les grans apostes que hem de fer. La transparència no ha vingut per tocar-nos el voraviu, sinó que ha vingut per quedar-se i per ser el nostre gran estàndard. I jo crec que l'hem de defensar de totes. Que ens donarà una mica més de feina? No us ho nego, això és cert. Però, com tot, un cop ho integres, forma part de la teva realitat i estàs avançat a fer-ho i va sortint. Però sí, és cert. La confiança és un element que ha quedat tocat al llarg del temps i que, per tant, hem d'aconseguir recuperar-lo globalment. Estic bastant d'acord amb aquesta idea. Molt bé. Per tant, el que necessitem és saber. Necessitem saber la situació de l'entitat, necessitem saber la seva realitat, les seves necessitats, les seves potencialitats, per precisament saber com reaccionar, com treballar, com gestionar la nostra organització. Llavors, aquesta informació, aquesta gestió financera, aquest espai d'informació, anàlisi i presa de decisions, al final respon a un component estratègic, que en part ve una mica amb el que estàvem dient. Volem assolir uns objectius i volem prendre decisions de futur, però que siguin fermes, que siguin contrastades i que siguin realment el que l'organització necessita. Que puguem planificar convenientment. I no planificar només des del punt de vista acció, sinó també des del punt de vista sostenibilitat, que és una altra qüestió que és important. L'altra qüestió i essencial, quan parlem de la gestió financera, és que té una implicació de tota l'organització. Tota l'organització té un vessant financer. Tota la realitat del que som, d'una manera o altra, es tradueix en l'espai financer. Per tant, integrar-ho tot al mateix lloc ens dona una perspectiva o una visió de conjunt. Al final, és una mica com quan anaves al col·le i et deien tu no pots sumar peres i pomes. Necessites passar-les a una mateixa unitat per saber de què estàs parlant i poder-les contrastar, poder-les treballar conjuntament. És una mica el mateix. És cert que no és el mateix tenir un centre de dia de gent gran, que tenir una residència, que tenir un servei d'atenció puntual, però al final, si traduïm tota la realitat a un mateix paràmetre, ens permet conèixer coses sota un mateix prisma de cadascun d'aquests espais. Per tant, aquesta traslació a l'espai econòmic ens permetrà tenir una visió de conjunt que d'una altra manera és més complexa de tenir, o les interrelacions no es marquen tan clarament. Al final, tota decisió que es prengui, tota realitat de l'organització té una dimensió financera. I això és una de les qüestions que els que no coneixeu o no treballeu en l'àmbit econòmic potser no teniu tan present, però que els que estem en l'espai, tot el que hi hagi o tot el que passi existirà en l'espai financer. D'acord? Per tant, l'espai financer alhora necessita de tota la resta dels espais de la casa. Necessita de tots els altres departaments, estaments, programes o com ho vulgueu dir. Que li expliquin com li expliquin, estem d'acord. Però sense ells tampoc tindrà sentit. És una qüestió de reciprocitat. L'espai financer té sentit en tant en quant els departaments tenen aquesta implicació i tenen aquest espai conjunt, però alhora els espais diferents no tindran sentit si no hi ha aquest nexe d'unió que representa l'espai financer. Inclosos els òrgans de govern que pugui tenir l'organització. En el model d'entitats que us heu inscrit hi ha governances molt diferents, però al final tots els òrgans de govern necessitaran informació per prendre les seves decisions estratègiques i entre elles inclouran l'espai financer per poder prendre aquestes decisions. I amb la rendició de comptes i una mica amb el que comentava el Domènec, que em sembla que m'heu dit, ara
cada cop més aquesta exigència de rendició de comptes no és només per voluntat pròpia, que també, sinó per requeriment extern. Sabeu que cada cop més, des de la llei de transparència que tenim a nivell de Catalunya o la llei del protectorat, que recentment va sortir al reglament, ens exigeixen que cada cop més hi hagi una rendició de comptes d'activitat i de l'àmbit financer. És cert que l'àmbit financer ja havien fet feina, però cada cop ens demanen coses més perfilades i més ajustades. I que també això ens ajudarà en licitacions, concursos públics, etc., en les quals moltes de nosaltres ens veiem obligades a participar. I les justificacions que porten aparellades, que aquest tema tampoc ho tiene desperdicio. La qüestió és que si ho prens com un conjunt, t'és més fàcil que si vas prenent-ho de manera segmentada, perquè ets capaç de planificar-ho de manera conjunta. La qüestió clau, o el que potser ens costa més, és que és evident que això té un component tècnic, almenys com està plantejat ara per ara, que ens permet sistematitzar la informació. Aquesta és una qüestió clau. L'espai financer i sobretot el registre de la informació financera es basa en uns paràmetres, en uns principis, en una terminologia que cal conèixer, és evident, però que és el mateix, permeteu-me la comparativa, de que ens hem posat d'acord que en aquest país conduirem per la dreta, perquè si uns conduïssin per la dreta i els altres conduïssin per l'esquerra, ens foraríem un taco i aquí no ens aclariríem a les carreteres. Doncs el que hem fet amb la comptabilitat, que és l'espai més clar de l'àmbit financer i del registre d'informació, és posar-nos d'acord en com apuntem les coses, quins paràmetres hi ha darrere i com anomenem cadascuna de les coses que ens afecten. Aleshores, aquesta sistematització ens facilitarà l'objectivació de les dades i la comprensió. Jo, si arribo i veig els vostres estats comptables, per molt que no us conegui de res, si heu seguit aquests paràmetres, si heu seguit aquests principis de terminologia, jo ja començaré a entendre coses, jo ja començaré a veure. Després vindran les preguntes, perquè és evident que les dades soles no m'ho poden dir tot, però sí que em situen, em donen una petita idea de per on van els tiros. I a partir d'aquí ja seré capaç de treure les preguntes que necessiti fer o extreure alguna conclusió o intentar entendre per on aneu el model de gestió que dèiem abans, etcètera, etcètera. Per tant, sistematitzar ens permet no treballar només per intuïció, que la intuïció és molt bona, jo no la descarto, que sempre ajuda, però necessitem objectivar, perquè així ens és més fàcil aprendre, comparar, i ens és més fàcil fins i tot coses com el benchmarking, que és comparar-te amb el teu millor competidor per veure què fa bé i tu aprendre d'aquesta situació. Si et bases en uns mateixos paràmetres, t'és més fàcil veure què està fent diferent, veure què està fent d'una manera que tu creus positiva i, a partir d'aquí, intentar veure si tu pots, si ho pots aportar. Evidentment, si això és així, aquella idea que jo us deia abans de diagnosticar serà més fàcil, perquè com que partirem d'uns paràmetres determinats, treure'n conclusions m'ajudarà el fet que estigui sistematitzat, que estigui parametritzat. Això, al final, el que estem fent és mesurar, objectivar i comparar. I el que això ens dona, a nivell intern, aquesta comparabilitat, és veure la nostra pròpia evolució. Podrem anar veient exercici tot exercici rere exercici, en què estem millorant i en què no, que també pot ser, que hi ha coses que a vegades no aconsegueixes que millori. I quan ens comparem externament ens permet aquest aprenentatge col·lectiu o també fer-nos una idea de com està el sector en què ens estem movent, que això també ens ajuda. Al final, el que estem fent és el traduir aquesta realitat en paràmetres econòmics, entendre-la des d'un altre punt de vista. Tot això, per tal que aquests paràmetres, aquests principis, aquestes terminologies, aquestes eines comunes o aquests criteris i eines comunes de control i seguiment siguin així, han derivat o venen donats ara per ara per un marc normatiu, uns requeriments normatius, que han establert de manera unitària aquesta sistemàtica, aquesta terminologia i aquests paràmetres. Això és el que farà la comptabilitat. La comptabilitat financera el que ens aportarà serà precisament aquest espai d'informació. Per tant, aquest requeriment, aquesta informació, el primer que segur que us sona que fem és registrar sistemàticament què passa. Anem apuntant. Això, de fet, ho hem fet tots tota la vida. La qüestió és si ho hem fet més amb una sabata i una espardenya o amb tota la bona voluntat del món, com hem pogut, o ho hem fet en base a unes determinades normes, criteris
o sistemàtiques establertes. Això és el que ens està portant precisament la comptabilitat externa o la comptabilitat financera. Li diem externa perquè les persones destinatàries de la comptabilitat principalment són aquelles terceres persones amb qui ens relacionem, els stakeholders que tinguem. Les persones beneficiàries, que en el cas de vegades de les persones de gent gran no és necessàriament qui rep el servei, sinó la família que contracta el nostre servei, les administracions públiques amb qui ens relacionem, finançadors que vulguin apuntar-se al carro de la proposta que tenim entre mans, fins i tot si hem d'anar al banc a demanar un complement a l'espai financer, ens demanaran els estats comptables, etcètera, etcètera. Al final, el que fem amb la comptabilitat financera és aconseguir poder donar resposta a determinades qüestions. La comptabilitat financera no és una finalitat en si mateixa, tinguem-ho clar, és una eina. La finalitat és la informació sistematitzada i que siguem capaços d'entendre. Però al final, no és res més que això, una manera de fer les coses. Per tant, el que ens farà és intentar donar resposta a preguntes tipus podem retornar els deutes que tenim? El moviment que s'està generant ens permet aquest retorn de deutes? I en el termini que és necessari? Tenim la liquiditat que això requereix? No és el mateix necessitar els diners d'aquí 3 anys que necessitar-los ja mateix. Hem de donar respostes diferents. Podem fer front a noves inversions? Les inversions sabem que ens donen capacitat d'acció futura, però que requereixen que tinguem un reemborsament elevat en el moment actual. Som capaços de tenir aquest volum de diners? Necessitem marge de temps per assumir aquesta inversió? Què necessitem? Perquè ens entenguem, amb el que estem dient. Si tenim un problema de liquiditat, segurament la millor resposta que necessitarem serà una pòlissa de crèdit. Mentre que si hem de fer noves inversions, el que necessitarem és un crèdit com a tal, que el que ens dona és temps de marge. I mentre que la pòlissa de crèdit només ens cobreix pics de liquiditat que puguem tenir. Estem pensant en si tenim una viabilitat futura. Si podem mirar a entomar projectes de futur amb una certa garantia, amb una certa solidesa. Estem pensant si la nostra organització està consolidada financerament, si està ben assentada o té una cimentació molt fluixa, molt dèbil, que en qualsevol moment la pot fer trontollar. Fins a quin punt tenim fermesa o no tenim fermesa? Tenim una casa de ciment o tenim una casa com la dels tres porquets, que amb una bufada se'ns en va endavant? A mi que estem intentant saber aquest tipus de coses. Per la mateixa regla de 3, ens pot servir per saber si ens podem endeutar. Potser estem plantejant aquest endeutament, però el primer que haurem de fer és veure si podem, si tenim aquesta capacitat de resposta. I tornant a la idea d'abans, precisament el que intentem és fer-ho a temps, perquè negociar una necessitat de deute quan estàs amb l'aigua al coll et dona molt poc marge de negociació, perquè tu tens una necessitat apremiant i necessites donar-hi resposta. Mentre que si has tingut el temps de preveure que tindràs aquesta necessitat, tu estàs en millors condicions de negociar aquesta necessitat de recursos, de flux. Sabem que les condicions bancàries són les que són, tinguem-ho clar. Però, com a mínim, tu vas amb un altre esperit a l'hora d'intentar fer aquesta realitat. Si a comptes, el que estem intentant és veure si realment el que necessitem és que algú ens deixi diners per passar un pic que tenim dolent o ens estem comprant la casa de crèdit amb la targeta de crèdit o realment ens estem fent una hipoteca que vol dir que tenim una proposta de futur endavant. No? Coses d'aquestes són les que ens han de permetre donar resposta a aquesta comptabilitat externa. Però, un cop tenim aquest registre sistemàtic, d'aquest registre sistemàtic hem de poder treure informació nostra, pròpia, la que a nosaltres ens interessa, la que ens serveix per treballar els nostres projectes internament. Això és el que fa la comptabilitat interna o la comptabilitat de gestió. Que per aquesta no hi ha un cost normatiu, sinó que cadascú té l'eina que necessita, perquè les nostres realitats són molt variables, que parteix de les dades de la comptabilitat financera, però que al final el que fa és intentar respondre les qüestions que l'organització internament necessita. D'acord? Coses com quan ens costa un projecte, ens val la pena subcontractar una activitat o és millor fer-la internament,
Com estic finançant l'estructura de suport que necessita l'entitat? La majoria de les nostres organitzacions aconsegueixen finançament molt clar per lo que és l'acció directa, però tot el que és la part d'estaf, la part de suport administratiu, de gestió, etc., que té l'organització, no troba un finançament propi, sinó que ha de venir donat de l'estructura de finançament col·lectiva que estem tenint. Existeix un programa deficitari dins l'organització que és missional i, per tant, sí o sí l'hem de mantenir, però que d'alguna manera hem de cobrir aquest espai. Aquest espai de la comptabilitat de costos ens permetrà saber què hem de tenir en compte a l'hora de determinar quina quota li posem al nostre servei si és que les persones beneficiàries paguen una quantitat per això. Ens permetrà saber si estem gestionant correctament els actius que tenim, si li estem traient prou viabilitat o prou ús a un local o a un recurs que ens han cedit, o si podem millorar l'explotació que fem d'un determinat espai o un determinat bé que ens han cedit en ús. Perquè ens entenguem, per exemple, imagineu-vos que en lloc de ser de gent gran us dediqueu a l'art i us han cedit una col·lecció de pintures d'alta categoria. És evident que ja que se les han cedit durant 10 anys, intentareu fer el màxim de coses amb elles. Pues això és el que estem intentant aconseguir saber amb una comptabilitat de costos. Al final, aquesta idea de la comptabilitat de costos és perquè intentem veure la realitat des de costos, perquè és la que més ens preocupa, perquè és la realitat que tenim entre mans, des de diferents punts de vista. En general, parlem de costos per naturalesa, que són els que coneixem totes, i que són independents de qualsevol volum o de tipus d'activitat que fem i que no els posem en relació a res en concret. I són els que recull la comptabilitat financera. Per tant, materials, serveis exteriors, personal, financers, subministraments, assegurances, etc. Aquesta és la manera comuna i és la que ens aporta la comptabilitat financera. De fet, si mireu qualsevol estat comptable, partirà d'aquestes premisses. Però la realitat de costos, aquests mateixos costos, els podem veure des de dos punts de vista diferents. Els que s'anomenen costos directes, que són els que van vinculats directament amb l'activitat i que contra més activitat hi hagi, o sigui, que si no existeix l'activitat no tindrem aquells costos. Per exemple, un exemple molt tonto, la facultat no tindria el cost directe que suposa que jo estigui avui aquí si no hagués fet la webinar. Este és molt fàcil. Sí? Però, en canvi, que existeixi tota l'estructura que permet que tingui lloc aquest webinar a través de la Núria, a través de la Montse, etcètera, etcètera, és un cost indirecte, perquè és un cost que ja té l'organització i del qual fa tota la resta de coses. I alhora, l'altra manera de veure aquests costos és a través del que s'anomenen els costos fixes i els costos variables. Els costos fixes són aquells que tu tens independentment del volum d'activitat que facis, i els costos variables són aquells que varien pel volum d'activitat que tu fas. Ejemplo práctico. En general, un cost fix són els vostres locals. Atengueu una o 20 persones, el local us costa el mateix. El cost que té mantenir l'edifici de la facultat és el mateix que si aconseguim fer 10 postgraus que si n'aconseguim fer un. Però, en canvi, els costos de docència són variables perquè aniran majoritàriament vinculats a quantes formacions s'estan fent cada any. Aleshores, aquesta capacitat de veure les coses des de diferents punts de vista ens aporta informació útil per prendre decisions, ens aporta informació útil per decidir i per anticipar-nos, sobretot per anticipar-nos. La idea d'aquesta gestió financera és, si saps, pots fer, i si saps, pots reaccionar. I quan prenguis una decisió, la prendràs amb coneixement de causa, no per intuïció. Veig que van apareixent cosetes per aquí dalt. Si voleu fer una petita parada, la Núria em vol indicar què s'ha anat comentant. Hola, Alicia. No, estàvem preguntant si podries compartir la presentació. Ah, sí. Sí? Bueno, doncs demà us enviaré un correu electrònic amb la presentació perquè pugueu disposar d'ella. Dic si l'Alicia vol fer algun canvi o... Bueno, no ho sé. D'aquí que acabem, igual us dic que no és demà i és demà passat, però sí. Per això, sí, però jo crec que sí. Però pots continuar. Alicia, no sé si algú té alguna pregunta. Recordeu que també podeu aixecar la mà, d'acord? I us activo l'àudio perquè sentir-vos ens ajuda a saber que esteu allà al darrere, d'acord? I si no, doncs feu servir
al xat. Si no, jo vaig fent, igual no... Portem 40 minuts, Alicia. Vale, no em queda molt, Vale. Va molt bé. Vinga, perfecte. Pues vale. Molt bé. Fins ara. Doncs seguim. D'acord, el que estem fent al final és intentar fer aquesta idea de veure les coses des del punt de vista i integrar aquest espai de control, d'anàlisi, quan tu controles normalment el que vols fer és analitzar, diagnosticar i preveure, que és el que us estava dient ara. Tu al final tu vols saber coses per poder decidir i sobretot anticipar-te, per poder fer-ho amb temps. Aleshores, la comptabilitat financera de la que hem estat parlant, al final, ho dic també perquè lligueu caps amb paraules que sonen quan parlem d'economia, és aquest conjunt de mètodes que ens permet sistematitzar el registre dels fets econòmics que tenim basant-nos en unes normes i criteris que ens han vingut donades o que ens hem posat d'acord i que a través de fer-la servir, de tractar i controlar, ens permet conèixer aquesta marxa de l'entitat i la gestió de recursos que hi ha a terme. Aleshores, al final, tornar una mica a l'arrel del que dèiem al principi, el que estem fent és aconseguir una informació objectiva, aconseguir una informació comprensible un cop coneixes aquests paràmetres, aconseguir una informació que ens serà útil, perquè al final el que farem és extreure coses d'aquesta informació al poder comprendre-la, una informació que serà oportuna, que arribarà a temps, perquè com que l'anirem fent constantment, la podrem disposar d'ella sempre que necessitem, i serà una informació econòmica, en el sentit, per un cantó, que ens permetrà ser obtenir aquella eficiència que necessitàvem i aquella traducció de tota la realitat a aquest espai. Al final, aquesta sistemàtica comptable que ens permet aquesta objectivitat, interpretació i comparabilitat, ens porta als dos documents claus del resultat de l'espai comptable i que conformen el que s'anomena els comptes anuals i que la terminologia és de la normativa, i em permetreu, permet obtenir la imatge fidel de la situació financera de l'organització, que és com està definit l'àmbit de la comptabilitat financera, perquè com que té aquests paràmetres, se suposa que ens facilita. Aleshores, els dos grans documents resultants de l'espai de la comptabilitat són el compte de resultats o el compte de pèrdues i guanys, que mostra la nostra gestió durant un determinat exercici comptable, durant un determinat període, normalment són 12 mesos de la nostra realitat, i que reflexa la comparativa entre despeses i ingressos. A més, nosaltres basem molt la nostra realitat en les despeses, el nostre focus de decisió. Els ingressos és a ver cómo conseguimos que esto se cubra y nos quede cuadrado y podamos seguir adelante. I que és l'espai en què estem més habituats a treballar o a parlar, però també ens dona un aspecte de patrimoni, que s'anomena, de viabilitat de l'organització a mig termini. Això és el que ens aporta el balanç. El balanç ens permet veure què tenim, de què disposem, què tenim ja compromès, a favor o en contra, quina infraestructura ens està permetent capacitat futura d'actuació i fins a quin punt la nostra gestió financera ens ha permès estar on estem fins ara. Això és el que fan els fons propis. Aleshores, aquest engranatge i aquesta doble vessant de què hem gestionat, què hem aconseguit i en quin punt ens ha deixat, ens permet contemplar d'una manera més immediata tota la realitat. No només la de gestió, no només la de patrimoni, sinó en dues coses, considerar-les com un conjunt, com una idea de unitària. I que com a persones directives us facilitarà poder tenir aquest escenari general d'una tacada, que no haureu d'anar com desgranant coses, sinó que obtindreu una imatge general de cop. Perquè al final el que passa és que aquests dos elements s'integren, van junts. Una cosa és l'apartat, però aquests resultats s'integren dins l'espai que conforma un balanç de situació. Per tant, amb aquesta doble vessant, tindreu una primera idea en quin punt està l'organització en aquell moment. I aquestes dues eines, tant el balanç com el compte de pèrdues i guanys, però sobretot el balanç, es poden analitzar. I existeixen ràtios, existeixen comparatives, existeixen criteris d'informació que us permeten saber si esteu fent correctament la gestió. Jo feia la broma abans. Us permetran saber si us esteu comprant la casa amb la targeta de crèdit. O si, per ser un element que dura, alhora l'heu finançat de manera de llarg termini, que no l'heu feta de cop a curt termini, sinó que us heu donat marge de temps perquè això sigui així. Perquè
si una cosa t'ha de donar capacitat en els propers 5 anys, el que no té sentit és que t'apreti només en un, sinó que tu puguis acompassar aquesta inversió amb aquest finançament d'aquest recurs. Que és una mica el que està pretenent aquesta doble vessant. Aleshores, l'últim espai que ens quedarà aquí en tota aquesta gestió que estem fent és precisament aquesta idea de la previsió. Al final, hem anat veient sempre què passa quan ja ho tenim apuntat, però l'objectiu final és la previsió, és poder anticipar-nos a aquestes situacions. I sabeu i coneixeu i us sonarà que l'eina bàsica d'aquesta previsió és que ens portarà aquesta informació sistematitzada que hem vist ara a l'anàlisi i a la presa de decisions, és el pressupost. D'acord? El pressupost al final és la peça inicial de tot aquest circuit que hem estat veient. Tu fas una previsió, després registres sistematitzadament aquesta informació, l'analitzes i d'aquí treus les decisions que hagis de prendre. Al final el que estem intentant és incidir favorablement en el nostre futur. I a l'hora de fer aquesta previsió, el que intentem fer-ho és des de diferents espais. Per això tenim tres eines, bàsicament, a l'hora de preveure. La d'explotació, la d'inversions i la de tresoreria. Al final, totes elles el que ens permetran és fer aquest procés de planificació, de decisió i de control. I ens permetran coordinar els aspectes que d'una altra manera estarien separats. Recordem aquella idea conjunt que jo plantejava abans. Al final, el control és el que més coneixem, però el pressupost no només és perquè el controlem, sinó perquè ens permet orientar la nostra acció i coordinar-nos entre nosaltres. Si sabem que tenim aquell famós projecte que és missional però és deficitari, i tothom és conscient que això és així, tothom entendrà que li demanem un petit esforç als projectes que se'n surten més econòmicament, perquè tothom sabrà que el que estem fent és ajudar a que aquell projecte missional tiri endavant, perquè respon al que som com a organització. Perquè al final el que estarem fent és que en lloc de que cada uno se cuide de su árbol i se olvide del bosque, estarem veient tot el paisatge. Estarem veient el bosc en conjunt, que és el que realment som. Un bosc frondós, molt xulo, però que necessitem veure de conjuntament, que no podem veure de manera separada, sinó no té sentit. Aleshores, aquesta proposta de fer-ho així ens portarà a plantejar-nos aquest pressupost d'explotació, que serà la previsió del que pot ser aquell compte de pèrdues i guanys en acabar l'exercici, la previsió d'ingressos i despeses per conceptes, i que és el que estimem a obtenir al final de l'exercici. Un pressupost d'inversions en el qual explicarem o pensarem o planificarem com volem aconseguir la infraestructura que necessita la nostra organització. En el cas de les centres d'atenció a gent gran, és un element important perquè necessiteu una infraestructura elevada, necessiteu uns espais que estiguin adaptats, necessiteu unes eines, necessiteu una sèrie d'elements que ajudin en això, molt més costosos i molt més definits i tècnicament molt específics que no pas un esplai de lleure, perquè ens entenguem ràpid. Aleshores, és un element que haureu de cuidar, que haureu d'incorporar precisament perquè té incidència sobre molts exercicis. Perquè no és que este any no es va bé ni mira que bé. No, no. És que les inversions s'han d'anar fent. Si no, la nostra, aquella qualitat d'acció que dèiem abans també la perdrem. I, per tant, la política d'inversions ens permetrà anar definint què s'ha d'anar renovant, quin esforç momentani suposa i en quant de temps tindrem aquesta recuperació i d'on aconseguirem trobar els fons que ens necessitem perquè pugui existir en la nostra realitat. I per últim, que això ha sortit també una mica abans, és el pressupost de tresoreria que ens permet controlar és aquells pics, aquells moments de liquiditat dificultosa que hem dit abans. No és només que... O sigui, la gestió financera no controla només que en còmput global ens en sortim. La gestió financera també controla que tinguem els recursos quan els necessitem, que puguem fer front als pagaments que tenim compromesos en el moment en què calen i no d'aquí 3 anys, perquè 3 anys igual ja no hi som, perquè ja la cosa peta guantes. Aleshores, precisament, si aconseguim compensar aquests tres espais, el que aconseguirem és aquella consolidació, aquella idea global que estàvem dient. Aleshores, en tot això el que sí que es fa, que això és l'entraient en el cas segur que us sona, és que aquest espai que dèiem abans de l'agrament pressupostari
el que es tracta és de fer aquesta comparativa del pressupost d'explotació versus el compte de pèrdues i guanys del pressupost versus el realitzat per trobar quins són els elements que estan desacompassats. I en aquestes divergències, trobar el que s'anomenen les desviacions, que són la diferència entre el resultat obtingut i el resultat esperat i definit al pressupost, i que analitzarem tant en valor absolut com en valor relatiu. Perquè si jo em gasto un 1% més en personal, segurament us semblarà que no és una quantia molt alta, però tenint en compte que personal és el nostre element principal i és d'una certa xifra en totes les nostres organitzacions, a nivell absolut són molts diners. Però, en canvi, si jo tinc previst gastar-me, permeteu-me un exemple molt tonto, 50 euros en correus i me'n gasto 100, d'acord, 50 euros són superassumibles, però és que m'he gastat el 200% de la previsió. Per tant, això ho vaig preveure molt malament. O ho he executat molt malament? No ho sé. Perquè al final el que es tracta és de veure quins són els llindars admissibles en cadascuna de les desviacions i trobar-ne les causes. La causa està en la previsió, que no ho vaig preveure bé. No hi ha tanta gent gran com perquè vingui tanta gent al nostre centre. Aleshores, no cal que intentem ser més gent. O al contrari, hi ha molta gent i el que fem és que no arribem. O no arribem als llocs on està perquè no hem anat a comentar la jugada no sé on. I puc incidir en aquest resultat? I tinc control? Està al meu abast? Depenent del que decidim amb això, implementarem unes mesures de correcció o unes altres. O simplement haurem d'enfrontar-ho. Si resulta que el trasllat de la gent amb vehicles adaptats s'ha encarit perquè la benzina s'ha encarit, jo capacitat d'incidència sobre el preu de la benzina no en tinc, però sí que necessito el servei. Per tant, hauré de veure com enfronto aquesta desviació a l'alça del cost de transport. I com deien abans, tancarem amb això que tancaríem, i com deia abans la RAT, precisament just ara estem en l'àmbit de la formació de l'expert online, i que si us interessa això i moltes altres coses, perquè la part financera és només un dels mòduls, us convidem a que us interesseu per la formació aquesta i tota la resta de les que hem parlat abans. Perfecte, Alicia. Moltíssimes gràcies per la teva presentació. Jo no sóc de números, ja t'he dit, però crec que a mi m'ha resultat molt, molt, molt interessant. Tenim una pregunta al xat. Perfecte, Paco. Moltíssimes gràcies. Te la llegeixo o la vols llegir tu, Alicia? Madre, quantes coses. Aquí. El Paco diu, com a administratiu comptable... Sí, Cerdà. Agraeixo molt aquesta webinar perquè la resta de persones que formen part de l'organització s'impliquin i que no ens vegin com una part prescindible o com a simples controladors de la caixa. Molt interessant. Sí, jo estic molt d'acord amb ell perquè, a més, és una mica el que plantejava al principi, no? Durant molt de temps se'ns confrontava l'espai econòmic a l'espai social. I era com que plantejar l'espai econòmic dins l'espai social era com una heretgia, gairebé. Era com, lleig, no toca. I no és veritat. L'espai social serà millor en tant en quant econòmicament sigui bo. Perquè donarà més rèdit, perquè donarà més capacitat, perquè podrem fer més coses i les podrem fer millors. Aleshores, si aconseguim entendre que som tan o més importants que la resta d'espais, però cadascun al seu. Torno a la idea dels que estan entre bambolines, els que sigueu gent que us agradi el teatre o que us agradi les òperes, perquè aquella òpera t'encanti i surtis d'allà enamorada d'aquell espectacle, ha hagut d'haver un munt de gent allà darrere assegurant-se que la llum entra i surt quan toca, assegurant-se que el vestuari és el que és, assegurant-se que tothom entra i surt de l'escenari quan li pertoca, assegurant-se que aquell efecte especial està en el moment que toca. Aleshores, aquesta idea de passen coses però que no es veu qui les fa, és una mica la funció que tenim nosaltres. Nosaltres no hem de ser la part visible de l'organització, per suposat que no, però sense nosaltres darrere, la realitat no seria la que és. I per tant, perquè tinguem un bon servei, vol dir que econòmicament hem de fer-ho bé. I hem de poder explicar-ho, que és l'altra cosa. I no ens ha de fer por, la part econòmica no ens ha de fer por. Si està ben feta, si està ben controlada, i si l'entenem, que és la segona part de la qüestió, que és el que segurament ens falta en alguns espais, l'atenció social durant molt de temps s'explicava molt què fèiem, però no érem capaços, de quan ens feia una pregunta econòmica, explicar-la de manera que realment
la féssim en coneixement. No? Ja, ja, això ja t'ho respondran, ja, ja t'ho diran. Hosti, no, integrem-ho. No? I no cal que sapiguem la mecànica comptable. Mira, els que siguem de números la sabem, però no cal que ho sapiguem. El que cal saber és entendre-la. Perquè si l'entens la podràs explicar, la podràs aportar. Inclús formarà part de la teva manera de gestionar. Que, per tant, és important que això sigui així. Jo estic molt d'acord amb el Paco, però alhora ens falta molta didàctica en aquest sentit, jo crec. I aplanar allò de que esto no és un mundo paral·lelo, la dimensió paral·lela que feia la broma. No, esto forma part de la realitat, és la normalitat. Vista des d'un altre punt de vista, ja està, no té més. Molt bé, perfecte. Paco, moltes gràcies per la teva reflexió. Tenim el José Luis, que ens diu: un trabajo de síntesis excelente, felicidades, bien explicadas las conexiones y de los aspectos más relevantes. Por favor, ¿hay algún documento o libro que nos recomiendes en el ámbito de servicios sociales? Mi interés particular es sobre infancia, en el que se puedan consultar esas ratios que has mencionado o alguna web recomendada. Muchísimas gracias. Gracias a ti, José Luis, por preguntar. Bueno, això ho revisem, ja que estem pendents d'enviar Ho miraràs i... Sí, si podem ho afegir. I en el correu electrònic ho podem afegir. Sí, eh? El que sí que heu de tenir present, hi ha una cosa important, jo he parlat d'un element, i és que cada sector té la seva realitat. Llavors, tu pots tenir ràtios genèrics, però cada sector tindrà uns ràtios específics o que correspondran a la seva realitat. Torno a dir, entitats que tenien una necessitat d'infraestructura molt alta, necessiten un tipus de balanços en el que la immobilitat té un apartat molt gran. Les entitats que fan accions que no necessiten espai, que són d'atenció directa i sobretot en altres, en espais d'altres, aquesta partida del balanç és pràcticament nul·la. Llavors, el que hem de trobar, i per això és bo poder-nos comparar, és amb qui ens contrastem de la nostra pròpia, del nostre propi entorn, del nostre propi sector. És a dir, perquè ara no ens posarem, però si els que estem presents i que tingueu centres que tinguin una similitud, si compareu els vostres balanços, per exemple, aprendreu. Veureu com gestioneu cadascun de vosaltres. Qui fa més apostes d'infraestructura, qui apura més amb el tema de deutes, qui decideix fer altres coses, una mica. Al final, el teu millor aprenentatge és la resta de gent. Els llibres són molt bons, i els apunts són molt bons, i les formacions són molt bones, però la vida és la gran escola. I aquesta és la que hem de fer servir. Llavors, aprenguem dels altres, que això també és bo. Si algú està fent una cosa superbé, hosti, anem a veure què ha fet bé i per això està triomfant en aquest espai. Llavors, la comparabilitat entre el sector és una de les qüestions que són importants. Però, bueno, igualment, busquem alguna referència més acadèmica o més bibliogràfica i segur que alguna cosa trobem. Perfecte. Tenim una pregunta de la Marta, que ens diu: creus que els gestors de centres per a persones grans són conscients de la importància de conèixer el funcionament del sistema financer del centre? Més aviat es recolzen de gestors financers? És positiu... Ui, hi ha moltes preguntes. Anem una per una. Va, anem una per una. Vale. A veure, el sector dura molt de temps... Sense que això sigui un greuge, tingueu-m'ho molt clar. Durant molt de temps arribaven a les posicions directives la gent que venia de l'atenció directa, que havia crescut amb l'organització. Això és molt bo, perquè coneixes l'organització a primera mà i forma part de tu. Però necessites tenir el complement d'aquells diferents espais que jo posava en la bombolleta aquella i que cap de nosaltres tenim tota la informació. Som persones, no humanes, normals i corrents, no som màsters de l'univers o ninguna. Per tant, donem-nos l'espai, un, d'aprendre i de tenir gent que sàpiga aquests temes i s'acumuli. Que no ens faci por que ens entri una persona de finances. Inclús si no coneix el vessant social inicialment, perquè això és el que vosaltres segur li podreu aportar. D'això vosaltres domineu. Sabeu molt. Per tant, complementem-nos. Tu m'aportes la part financera que jo no conec i jo t'aporto la part social que en el teu espai de treball et falta. Llavors, jo, per exemple, sempre faig la broma a la Fundació Comtal aquí. Jo he après molt de l'educació social. Jo no soc d'educació social, de formació. I n'he après molt, moltíssim. Però alhora també he intentat que la gent que està a l'altre cantó de la barrera entengui la part financera en l'espai que em pertoca. Mm? Jo crec que aquí hi ha un esforç de didàctica conjunta, però que torna una mica a allò del Paco, en què ens han de veure en igualtat de condicions de que tan important és fer una bona atenció directa com fer una bona gestió financera. I que l'uno sin l'altre no tenen sentit. Per tant, hi ha molta feina d'explicar-nos, però som persones i el nostre gran valor és la comunicació. Per tant, utilitzem-lo.
Molt bé, perfecte. Després, Què més m'havia preguntat la Marta? M'havia preguntat algú més? Bueno, deia al final, jo crec que ho has contestat tot una mica, Va, deia, molt bé, diu, passi, passi. és positiu que hi hagi dependència en aquest sentit, no hi ha excessiu nivell de confiança que ens recolzem en un gestor financer. El que ha d'haver-hi és confiança, precisament. És a dir, el suport extern és bo. A veure, jo sóc una inútil de ser manetes i quan necessito que algú m'arregli una seta, jo no ho intento perquè sé que no ho aconseguiré. Però sé que si hi ha una persona que s'hi dedica a això, m'ho farà bé. Però ha de ser una persona en qui jo confiï, en qui no tingui la sensació que m'està colant un gol per l'esquadra en cada cosa que fa. Llavors, sí que és cert que està bé tenir suport extern que entengui del tema. El que passa és que ha de ser algú amb qui construïu una relació de confiança, a qui li pugueu preguntar les coses i que us pugui preguntar el que calgui, que us pugui aportar aquest espai que no teniu. Per tant, no siguem reticents a obrir portes, però sí construïm la relació. No, no, allò, mira, les xifres són, els números són aquests, busca'l de vida. Això no. Perquè, a més, les xifres són bones, les xifres són objectives, les xifres ens donen informació, però mai les tens sencera. Necessites aquesta altra part de matís. Com pot ser que hagi passat això? Ah, no, espera, és que falta no sé què, que tal, tal, i l'acabes d'enquadrar. El context acaba de col·locar les coses al seu lloc. I és tant o més important que les xifres. Molt bé, tenim la Núria que ens ha aixecat la mà. Tens l'àudio activat, Núria. A veure si pots activar-te el tu mateixa. Jo t'he permès que puguis parlar. O sigui, la Núria Llunyell, que en tenim diverses avui, eh? Núria, ens sents? Ens escoltes? Pots parlar? No? Bueno, cap problema. Després li recordo. Vale, tenim una pregunta del Domingo, que diu, felicitats per la ponència. Diu, jo trobaria interessant aportar les diferents metodologies de manera sintètica per a la presa de decisions. I ens dona les gràcies. Ja teníem una hora. Sí, teníem una hora. Bastant, sí. Hem intentat sí. introduir bastantes peces en aquí. Mm. I jo crec que amb això també és important que puguem tenir espais de pràctica, de posar-nos-hi. I per tant, aquí sí que, bueno, allò, convidaria inclús a nivell de proposta de que es poguessin fer pues allò, estudi de casos, no? De partir de realitats, de dades financeres d'organitzacions i veure quina informació es traiem, com reaccionaríem, què preguntaríem. L'altre és que la informació financera et dona peu a moltes preguntes. Perquè quan ho estàs veient des d'un altre vessant, a vegades penses coses que no, fins ara no s'havien ocorregut. Llavors, preguntar és molt bo. Et dona molta canxa. Molt bé. Tenim una pregunta més. La Núria diu que abans d'aixecar la mà sense voler, no passa res, Núria, estàs perdonadíssima. La Núria, a veure el nom, la Núria García ens pregunta, bueno, ja et diu, moltes gràcies per aquesta xerrada, molt entenedora. Pregunta, com trobar aquests balanços d'empreses del mateix sector o entorn? Es troben publicats de forma accessible? Entenc que sí, per la llei de transparència, però on cal buscar-los? Gran pregunta. En realitat, si tenen finançament públic, la llei de transparència obliga a tota organització que tingui un determinat volum de finançament públic a tenir-ho publicat a la seva web. La majoria d'entitats, bueno, de fet, si tafanegeu les vostres webs, segurament més d'un ho teniu publicat, els resultats econòmics dels últims anys, perquè forma part del requeriment documental que tenim. Aleshores, com que a més, suposadament, tots estan fets en aquests paràmetres de comptabilitat financera, tu pots extreure informacions d'això. I perquè al final, en teoria, és una informació pública, perquè com que estem gestionant recursos públics, hem de poder aportar la informació. Aleshores, no és que hi hagi un espai que diguis totes estan allà. No, no tenim com un registre mercantil, perquè ens entenguem, de les entitats, però sí que l'espai web està esdevenint una font d'informació molt interessant i molt important. I l'altre és que en algun cas concret, però això és molt concret, alguna plataforma coordinadora aglutina dades d'aquestes per fer com una mica de... També per un coneixement a nivell macroeconòmic. Què representem les entitats de X sector en l'espai econòmic col·lectiu, no? I s'estan fent estudis en aquest sentit. Per tant, potser no tant els balanços desglossats, però sí les grans xifres
de partides. Això sí que ho podríeu arribar a trobar. I si sí, via web, surt amb un fotiment. Ara això t'has de dedicar, has de passejar per la web. Internet obre moltes canxes, però necessita temps. Molt bé, perfecte. L'Anna ens diu que molt interessant, que moltíssimes gràcies. Passejarem, diu, molt bé, Anna. No us heu animat a aixecar la mà i a sentir-vos? Sí, s'està molt discrets, eh? Sí, la veritat és que us animo. Són les 6:10, portem 1 hora 10 minuts, Alicia. Jo, si algú té alguna pregunta més, doncs, sisplau, compartiu-la. Si no, jo us agraeixo. Bueno, t'agraeixo moltíssim la teva assistència d'avui. Montserrat, sí que et dono la paraula perquè donis tu una miqueta la teva valoració, que pugueu parlar també de quina formació feu els màsters i els postgraus en aquest àmbit i quin tipus de perfil d'alumne que teniu. Així és que explica'ns una miqueta, Montserrat o Alicia. La Montserrat és la que sabe més d'aquestes coses. Jo simplement... Bueno, el perfil d'alumnes que tenim és molt ampli, eh? Molts del sector social, educadors, treballadors socials, però també hi ha sociòlegs, també hi ha economistes, també hi ha gent de l'àmbit sanitari, vull dir, persones que estan vinculades a això, a la gestió de recursos de gent gran, no? Adreçats a les persones grans. Jo només volia dir que quan ens vam plantejar la webinar amb l'Alícia, dèiem, però si no vindrà ningú, si això no interessarà a ningú, si al final els números no els interessen. I bueno, hem dit, bueno, provem-ho, perquè realment doncs, és imprescindible conèixer-ho i bueno, donar-vos les gràcies perquè heu sigut molta colla la que us heu inscrit, molta colla la que heu vingut, perquè no sempre venen tots els que s'inscriuen, i molta colla els que heu arribat al final de la sessió. Per tant, de veritat que molt, molt, molt agraïdes les tres de que estigueu aquí. I l'objectiu era aquest, no? La necessitat d'entendre els aspectes financers per part dels gestors, no? Per poder explicar-nos. Jo crec que al final l'Alícia deia aquesta frase que resumeix el per què nosaltres vam posar en marxa aquesta webinar, no? Que realment els gestors necessitem conèixer el sistema financer, sí, com a mínim entendre'l. I encara que dipositem en les mans d'aquestes persones de confiança externes tot el tema, no? Perquè no hem de ser comptables ni economistes per poder dirigir un centre, sí que és cert que hem de saber entendre per poder planificar i gestionar bé el nostre servei o el nostre recurs. O sigui que poca cosa més. Moltes gràcies a tots novament. Vale, Alicia, no sé si vols dir alguna cosa per despedir-te o fins aviat, suposo. Bueno, no, jo, com deia l'agafat, eh? O sigui, agrair que haguem pogut fer aquest webinar, que com dèiem, al principi no donàvem un duro per ell, no perquè no veiéssim la necessitat, sinó perquè en general són aspectes que no criden l'atenció o que no sedueixen, anem a dir-ho així, però que en el fons ens feia il·lusió poder oferir i que, bueno, que s'ha demostrat que al final sí que era una cosa que valia la pena a dedicar un esforç i dedicar això i que sobretot que hem intentat que fos planer i que ens aproximés, que després ja ens hi ficarem amb el tema tècnic i si voleu i es pertoca participeu de les formacions i ens hi posem a dir què és què i què és el balanç i què és no sé què. Però sobretot que com a mínim l'incorporem en el nostre espai. Aleshores, només tenir aquesta oportunitat per mi ja ha sigut un privilegi. I això, que hem tingut gent aquí que avui hagi volgut mantenir-se fins al final, avui dia té molt de mèrit. I, per tant, és molt d'agrair. Així que, res. Una gran experiència. El que ha fet l'Alícia és un tastet molt petit, com una introducció del que desenvolupa en els mòduls de gestió financera de les diferents titulacions, especialment en aquest cas, i molt específicament, perquè, a més, després, com heu vist, tots els exemples els centra en els temes d'atenció a les persones grans, no? Que són els que ens interessen a tots nosaltres en aquest moment.
Molt bé. Jo no, no vull acabar la sessió sense llegir un parell de comentaris, Alicia. Vale? L'Anna, dit el cognom, ara si el veig, l'Anna Rodríguez García, diu moltes gràcies i moltes felicitats per la xerrada, molt interessant i enriquidora. Com a antiga alumna de l'escola i de l'Esplai i de l'Eutsets, des de Tenerife us animo a fer tantes webinars com vulgueu. A mi em feliciten la participació. Gràcies a tu, Anna. La Núria Llunyella diu moltes gràcies, Alicia, tan entrenadora i motivadora com sempre. L'Alba també et dona les gràcies i també comenta, diu que molts hem arribat a llocs directius procedents de l'atenció directa durant molts anys i no sabem gaire res de la gestió financera. Aquesta pinzellada dona ganes de més. O sigui que moltes gràcies a tots per les felicitacions. La veritat és que ha sigut un plaer compartir amb tu, Alicia i Montserrat, una tarda dels Dijous Socials de la Facultat d'Educació i Treball Social Pere Tarrés, Universitat Ramon Llull. Us agraeixo a tots els participants. Us enviaré un correu electrònic amb la informació que li heu demanat a l'Alicia. Si algú té algun dubte, alguna consulta i des de la facultat, via Montserrat, via Alicia, us podem ajudar en alguna cosa més, doncs estarem encantats de seguir en contacte. Així que cuideu-vos molt i ja que s'acosta la Setmana Santa, doncs us desitjo tots una bona Pasqua. D'acord? Una abraçada. Cuideu-vos. Una abraçada. Bona tarda. Adéu. Bona tarda. Bona Pasqua.